Jordi Ballar signa un comunicat en contra de l'aplicació de l'article 155 de la Constitució juntament amb altres alcaldes del PSC. Els alcaldes de Santa Coloma de Gramenet, Terrassa, Granollers i Castellar del Vallès expressen el seu radical desacord i rebuig amb el que suposaria aquesta aplicació i demanen al PSC que s'hi oposi. Aquest dissabte acabava l'onzena marató de donants de sang de Terrassa impulsada pel Banc de Sang i de Teixits. Un total de 348 donants han participat d'aquesta marató. És una xifra que supera la que s'havia marcat l'organització de 300 donacions. Tot i que el dijous va començar una mica fluix a causa de la pluja, el Banc de Sang ja confiava en aquests resultats. La marató ha tingut també espectacles infantils i dansa popular a càrrec de l'Esbart Agarenc. El Terrassa Futbol Club no sap guanyar. Cinquè empat consecutiu, aquest cop a un davant el segon classificat, l'Escó, trencant així la ratxa de 8 victòries consecutives dels visitants. L'equip agarenc cau fins a la novena posició, tot i que les places de play-off d'ascens es mantenen a 5 punts. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha fet difusió aquest dissabte a les xarxes socials d'un comunicat signat per 4 alcaldes socialistes en contra de l'aplicació de l'article 155 de la Constitució. En el comunicat, els alcaldes de Santa Coloma de Gramenet, Terrassa, Granollers i Castellar del Vallès expressen el seu radical desacord i rebuig amb el que suposaria aquesta aplicació del 155 i demanen al PSC que s'hi oposi, ja que suposaria la suspensió de l'autonomia de la Generalitat i del Parlament. El comunicat també es dirigeix al president de la Generalitat, Carles Puigdemont. En ell es torna a demanar que no declari la independència i torni a la legalitat de l'Estatut. Els alcaldes insten a parar el rellotge i solucionar el conflicte a través del diàleg sense condicions prèvies ni línies vermelles. També posen com a solució una reforma de la Constitució i l'Estatut que doni resposta als anhels de la societat catalana. Aquest comunicat apareixia hores més tard de la compareixença de Mariano Rajoy després del Consell de Ministres i mentre milers de catalans es concentraven a Barcelona demanant l'alliberament de Jordi Sánchez i Jordi Cuixart. El portaveu del PSC, Alfredo Vega, ha demanat de nou diàleg. Jo crec que encara hi ha temps i jo penso que en aquest temps jo penso que tots hauríem de ser generosos, donar el millor de nosaltres mateix i agafar la via del diàleg, que encara hi ha temps i encara és possible. I aquesta tarda hi havia prevista una assemblea del PDeCAT de Terrassa per decidir si trencava el pacte de govern amb el PSC. Doncs bé, la trobada s'ha ajornat perquè hi ha una reunió a Barcelona amb membres del partit de tot Catalunya que mantenen acords de govern amb els socialistes on es consensuarà què cal fer. El portaveu del grup municipal del PDeCAT i tinent d'alcalde Miquel Samper ha dit que el que es decideixi a Barcelona serà una recomanació i que seran les assemblees locals de cada municipi les que tindran la darrera paraula. La sobirania per prendre la decisió sobre el pacte de Terrassa la té l'Assemblea de Terrassa i la de Girona la té l'Assemblea de Girona. Per tant, què vull dir-te amb això? Que les directrius que vinguin més o menys de Barcelona, del partit, no deixen de ser uns consells, que òbviament nosaltres explicarem a l'Assemblea quan es faci, però que l'òrgan sobirà per decidir és l'Assemblea de cada localitat, que són els afiliats que han de decidir si seguim o no seguim. La marató de sang acabava aquest dissabte després de 3 jornades intenses marcades per la forta pluja de dijous, que de fet podia afectar amb el nombre de donants. Al final, però, s'han superat les expectatives dels organitzadors i han estat 348 les donacions que s'han fet en aquesta 11a edició de la marató de sang. Aquest dissabte ha acabat l'onzena marató de donants de sang de Terrassa impulsada pel Banc de Sang i de Teixits. Un total de 348 donants han participat d'aquesta marató i 31 s'han ofert.
una xifra que supera la que s'havia marcat l'organització de 300 donacions. Tot i que el dijous va començar una mica fluix a causa de la pluja, el Banc de Sang ja confiava en aquests resultats. La verdad es que estábamos todos así de nervios, un poco preocupados, porque claro, por la lluvia es normal, pero luego en horas de la tarde se mejoró bastante el resultado de la donación. Ayer muy bueno y hoy la verdad es que de momento vamos bastante bien. Tenemos preparado varios actos, varios actos culturales, también para que animar también a las personas. Y tenemos varios obsequios, además, gracias a la colaboración de varias entidades que estamos dándole también a los donantes. Así que os animamos a que vengan a donar sangre. Terrassa va mostrar molta solidaritat el passat 17 d'agost quan hi van haver els atemptats terroristes a Catalunya. I s'espera que segueixi sent així. Falta més gent que doni sang, però haig de dir que Terrassa és una ciutat molt solidària perquè quan van passar els fets a Barcelona i a Cambrils, els fets d'atemptats terroristes, es va superar, van haver quasi 400 donacions en pocs dies dels terrassencs i també veiem que cada any augmenta una mica la donació i per això també el que ha d'haver és molta sensibilització i que les persones sapiguem que la sang, malgrat tots els invents i el progrés tecnològic que hi ha, la sang no es pot fabricar, o sigui, només es pot donar. El Banc de Sang també ha preparat actes durant tot el dia per animar els donants, entre els quals ha destacat el del grup Back to Black, però també s'han pogut veure espectacles infantils, com també de dansa popular a càrrec de l'Esbart Taganenc. També el cap de setmana la Policia Municipal de Terrassa ha presentat el calendari solidari amb el càncer infantil. El calendari és producte de la campanya Posa't al seu cap, on la policia local va animar a tallar-se els cabells o rapar-se la cabellera el passat dia 18 de setembre a la plaça Vella. Aquest dissabte, la Policia Municipal de Terrassa ha presentat el calendari solidari amb el càncer infantil. Una iniciativa que va destinada a construir el Centre Oncològic Pediàtric de la Fundació Sant Joan de Déu per lluitar contra aquesta malaltia i oferir un millor tracte als pacients. Un projecte que va engegar a principis d'any, de resultes de la primera experiència que vam tenir l'any passat amb un calendari adreçat a les malalties minoritàries infantils, i aquest any se'ns va ocórrer un altre projecte molt, molt maco, molt, molt atrevit també, que esperem que sigui un gran èxit perquè l'objectiu realment ho mereix, que és ajudar a la creació, a la construcció del Pediatric Cancer Center, que ho fa la Fundació Sant Joan de Déu, que estarà ubicat a Barcelona i que serà un centre de referència mundial per als nens i les famílies que malauradament pateixen el càncer infantil. A la presentació s'han pogut veure les fotografies que encapçalaran cada mes aquest calendari on hi surten malalts i policies que es rapen el cap en solidaritat amb ells. A continuació s'ha repetit aquesta fotografia i s'ha donat un obsequi als malalts. Tot això s'ha fet en una de les pantalles del Cinesa Parc Vallès davant de les famílies, cossos de seguretat i voluntaris que hi han participat. S'han pogut sentir els parlaments de l'intendent major de la Policia Municipal de Terrassa, Antoni Flores, del responsable de la Fundació Sant Joan de Déu i del regidor de Seguretat, Marc Armengol. Tot això és part de la campanya Posa't al seu cap, on la Policia Municipal de Terrassa ha animat a tallar-se els cabells o a rapar-se la cabellera en solidaritat del càncer infantil. El dia 18 de setembre, a la plaça Vella de Terrassa, ja es va dur a terme una tallada de cabells multitudinària que va tenir molt èxit. Fins i tot entre els policies no van faltar els ànims per tallar-se els cabells. Molts en diuen, quina llàstima que el mes només tingui 12 mesos, perquè realment han estat molts, molts els companys que no han pogut sortir a les fotografies, tot i que sí que van ser-hi presents a l'acte del 18 de setembre a la plaça Vella i allà sí que tots van poder tallar-nos el cabell. Al final de l'acte, conduït per la periodista Mariona Tomàs, s'han pogut comprar els calendaris per 5 euros que estan en català, castellà, euskera i gallec. El barri de Sant Pere Nord ha acollit aquest cap de setmana una nova edició de la Fira Gastro en Art. Es tracta d'una iniciativa organitzada per l'Associació de Comerciants Terrassa Nord, que ha comptat amb un bon grapat de parades de gastronomia i artesania. S'hi ha pogut trobar una exhibició de cotxes clàssics a càrrec de Motor Clàssic Club Terrassa, mentre que diumenge s'ha fet una pedalada popular.
L'oferta gastronòmica també ha estat força variada. Parades amb formatges totalment artesanals, embotits, fruits secs, olives, dolços o pa elaborat en forns tradicionals de llenya han estat els ingredients de la fira. S'han habilitat, com sempre, zones per gaudir dels àpats amb música i actuacions en directe. Les activitats s'han repartit al llarg de la Rambla Francesc Macià i la plaça del 1er de maig. La cultura popular tradicional catalana també hi ha estat present amb una gran varietat d'actuacions de bastoners, gegants, castellers i diables, així com una trobada de puntaires. El Terrassa Futbol Club no ha sabut tancar aquest diumenge el partit davant l'Escó i ha sumat el seu cinquè empat consecutiu a la tercera divisió. El gol marcat per Raúl Torres va quedar neutralitzat abans del descans amb l'empat de l'equip tarragoní. El Terrassa no sap guanyar, cinquè empat consecutiu, aquest cop a un davant el segon l'Escó, trencant així la ratxa de 8 victòries consecutives dels visitants. Els de Cristian García cauen fins a la novena posició, tot i que les places de play-off descens es mantenen a 5 punts. El partit ha començat amb polèmica. En el primer minut, Héctor Rodríguez fa caure Daisuke quan el davanter encarava el porter, però l'àrbitre Carlos Albeda Bárcena no ha assenyalat res. Yo para mí es penalti y expulsión y en minuto uno, pero yo no puedo entrar a debatir si echarle la culpa al árbitro o no, pero está claro que si esa jugada gol y expulsión, pues el partido cambia. Aquesta decisió, però, no ha trastocat els plans dels agarencs, que han dominat la primera meitat. Això sí, un cop més, no han sabut transformar en gols la seva superioritat. Nils Puigades ha vist com Artur treia des de la mateixa línia de gol la seva rematada, tot i que Raúl Torres ha fet justícia en el minut 17. Daisuke centra per la dreta, Xavi Civil perllonga amb l'esquena i el davanter local agafa contrapeu Sergio López. Civil i el mateix Raúl Torres han pogut ampliar les diferències, però l'Escó, en la seva única rematada entre els tres pals, ha fet l'empat en el 39. Sergio Moreno engalta amb la dreta un xut que es cola per tot l'escaire. El Terrassa ha seguit portant la iniciativa en el segon temps, però amb ocasions menys clares. Àlex Fernández en un contracop, un centre enverinat de Daisuke i un altre de Dani Sánchez, que a punt està de sorprendre Sergio López, han pogut fer el gol de la victòria. Ya no es justo, no justo. La realidad es que es un empate. Nosotros seguimos trabajando. Yo creo que la primera parte, como te he dicho, pues me sentenciado con el 2-0, pero bueno, no hemos sido capaces. Y bueno, al final también en cualquier situación de un control se le queda botando, nos mete un gol por la escuadra. Pero bueno, hay que seguir y no sé si es justo o no justo, pero es un empate y un punto que no nos da para seguir sumando, porque al final son 5 empates consecutivos. Diumenge, els de Cristian García visiten el Granollers. El Club Natació Terrassa ha acabat guanyant 9-7, un rival incòmode com és el Club Natació Barcelona, però ha hagut de suar de valent per emportar-se els 3 punts. Els de Didac Covacho han sortit descentrats i han vist com el seu rival es col·locava amb un perillós 0-3 al final del primer quart. Ha estat, però, en el segon, quan ha començat a arribar la reacció local. Més intensos en defensa i encertats en atac, els agarencs han anat retallant diferències. Sergi Mora i Bernat Sanahuja, de penal, posaven el seu equip a un gol, però Ferran Tomassa feia el 2-4. Oriol Rodríguez i la segona Diana de Mora reduïen l'avantatge fins al 4-5 del descans. A la represa, el Natació Terrassa ha culminat la remuntada. Galef, per partida doble, i Jordi Pérez situaven el 7-6 al final del tercer quart. Mora, en el millor partit des de la seva tornada al club, augmentava la seva faceta realitzadora fins als 4 gols, quedant-se els 3 punts a casa. Covacho reconeixia la situació difícil en la qual s'ha jugat aquest partit. Era dur, era un partit molt dur per nosaltres. Sí que tots estàvem convençuts que el partit l'havíem de jugar avui, i sobretot tots els jugadors, tant nosaltres com els jugadors del CNB, on ell també tenia amics, i el partit l'havíem de jugar i així l'hem jugat. I aleshores era conscient que la primera part ens costaria molt entrar en partit, però després, un cop hem entrat en partit, al final se l'ha endut l'equip que menys errors ha comès en defensa. Aquesta victòria té una dedicatòria directament cap al nostre capità, Raúl Gallego, jugador que ha sortit d'aquí de la casa, amic nostre de tota la vida, d'aquest cercle d'amistats que tothom té ben a prop, d'aquesta gent que sempre et treu un somriure, que et fa riure el grup, un dels millors amics que pots tenir. El Natació Terrassa es manté tercer amb 7 punts. Dissabte toca visitar el Molins de Rei.
I aquest passat cap de setmana començava la competició femenina de waterpolo a la divisió d'honor. El natació rebia la visita de l'equip andalús del Dos Hermanes. Al final, triomf per l'equip agrem, 14-9. L'equip femení del Club Natació Terrassa ha debutat amb victòria a la Lliga Iberdrola, després de superar per 14-9 el Dos Hermanes de Sevilla. Partit molt complet del conjunt de Xavi Pérez, tot i que el triomf no s'ha decidit fins a la segona meitat. De fet, l'equip andalús ha anat dominant 1-2 en els primers minuts, però a partir de llavors les agarenques han dut la iniciativa. Bona estrena d'Àngela Ruiz, autora de dues dianes, tot i que la faceta realitzadora s'ha concentrat en dues jugadores. Olga Descalzi ha fet 4 gols i Marta Recio, 5. Això ha permès al Club Natació Terrassa arribar al descans amb un mínim avantatge de 7-5. Un parcial de 3-0 de sortida de les de Pérez ha acabat sentenciant el partit. Barreja de sentiments els viscuts per la pèrdua de l'etern capità. Hem anat un saltet més, encara falta ajustar-nos, ordenar-nos més, però satisfet. Els 3 primers punts són importants, i més en un dia com avui, que potser el menys important de tot era el partit en si. Amic, company, que ja no està entre nosaltres, i això potser és el que era més important avui, el partit no passa en segon pla. El Club Natació Terrassa torna a jugar a casa el proper dissabte, rebent el Saragossa. I canviem d'esport. Maria Ruiz guanyava la 4ª edició de la cursa de les dones de Terrassa amb rècord de participants. L'atleta del Terrassa Esports va ser la guanyadora de la prova, seguida d'Inna Lebedieva i d'Elisabet Colomer. La cursa tenia caràcter solidari amb la Fundació Encolliga. Aquest diumenge s'ha celebrat la 4ª cursa de les dones de Terrassa solidària a Encolliga. Aquesta edició ha tingut més de 2.200 participants, unes xifres que resulten un 60% més que l'any anterior i que converteixen aquesta cursa en una de les més importants i destacades de Terrassa. Creiem que l'any que ve ens anem cap als 3.000 i d'aquí 2-3 anys anem als 5.000. Vol dir que jo penso que tota la comarca correrà un dia com avui dels propers anys a Terrassa. I aquesta cursa està a punt d'agafar a la mitja marató, que és la cursa estrella nostra. La mitja marató, la mitja marató, la de 5 quilòmetres. A la de 5 quilòmetres ja l'ha superada, ha superat a la Festa Major en quant a participació i està a punt d'agafar la mitja marató. Vol dir, doncs, que aquesta s'ha de convertir en la cursa més important que fa l'entitat. Aquesta 4ª edició de la cursa de les dones, Maria Ruiz Santorta. La guanyadora d'aquesta cursa de 5.000 metres ha estat Maria Ruiz, del Terrassa Esports, amb un temps de 18 minuts i 47 segons, superant la seva marca personal. Inna Lebedieva ha estat segona amb un temps de 19 minuts 21 segons i Elisabet Colomer tercera amb 20 minuts de marca. Bé, anàvem juntes fins al quilòmetre 1 i després m'he despenjat, he provat a atacar una miqueta el pla i la baixada, que és on se'm dona bé, i ja hem marcat la diferència i ja no m'ha pogut enxampar. Home, sempre ens agrada que hi hagi moltes dones participant en l'esport, més a la nostra ciutat. Pues muy bien, ambiente muy bueno aquí, las carreras de mujeres tienen su toque, siempre digo, porque cuando corremos con chicos, los líderes primeras, de segunda, tercera, nos perdemos entre los chicos, no nos ve, a veces voy tercera y me dicen primera, porque los que están animando no ven primera, segunda. Pues en cambio, carreras de mujeres se ve claramente quién va primera, segunda, se nos ve y te notas como líder de carrera o, bueno, entre líderes, ¿sabes? Vas en cabeza y siempre tienes su toque, bueno, me gusta. Molta gent i per part meva superbé, molt contenta amb els resultats, molt millor del que em pensava. Era el primer cop que la corria, no m'esperava per res estar al podi, o sigui, molt bé. Però la cursa de les dones no tractava només de guanyadores. Les participants s'hi han bolcat totalment per fer una bona causa i col·laborar amb Encolliga. Totes elles s'ho han passat bé i han tingut un refrigeri al final de la cursa. Anem totes juntes perquè estem col·laborant per Encolliga. Hem tingut un familiar que, bueno, va morir per càncer de mama i estem totes les noies de la família juntes. Molt bé, molt bé. Ara ja que veiem el final, millor. Una mica millor. Com t'has passat? Bé. Fem una crida perquè la donació que fa la mitja a Encolliga sigui una mica més gran, que ja m'he enterat que és una mica justeta. Vale? Gràcies. Adéu. Sí, saluda. Ai, fantàstic, estupendo, és el millor que hem pogut organitzar. Molt contenta i per al pròxim any.
Des de la Regidoria de Polítiques de Gènere es valora molt positivament la participació i la iniciativa, ja que permet fer protagonistes a les dones dins l'esport, una acció molt necessària. Jo estic molt orgullosa de conèixer persones, dones, que es dediquen tant i es dediquen també a treballar per les altres dones. Entre nosaltres ens ajudem perquè sabem que ho tenim molt complicat. La banderada de la cursa ha estat la nedadora Sarai Gascón, que no ha pogut assistir a la cursa. Durant tot el cap de setmana s'havien programat diferents actes paral·lels a aquesta cursa. L'hotel Don Cándido ha estat l'escenari que ha centrat la majoria d'activitats. A més de la tradicional fira de la corredora, on les atletes podien recollir els seus dorsals i la samarreta commemorativa, també ha estat el lloc escollit per fer conferències, concerts, una desfilada de moda de la col·lecció de Rosa Maria Sanahuja i actuacions musicals. Quarta edició del TAM amb 10 grups de música emergents. Dissabte va ser el dia escollit al Parc de Sant Jordi a Terrassa en un certamen que pretén donar eines als músics emergents per poder consolidar-se i fer difusió de la seva feina. Aquest dissabte ha tingut lloc al Parc de Sant Jordi la quarta edició del TAM, el Festival dels Músics Emergents. Durant tot el dia s'han fet diferents activitats pels artistes emergents de Terrassa i dels voltants. Durant el matí s'han fet cursos i tallers com a formació dels músics, com ara un de videoclips, un de xarxes socials i també d'improvisació. A la tarda hi ha hagut una taula rodona per parlar de les dones i la música i a les 6 ha començat la marató de concerts amb 10 grups diferents que han tocat durant 20 minuts cada un. Encara que durant el matí hi ha hagut una participació irregular, l'organització n'estava satisfeta. Hi ha una certa contenció d'assistència a les formacions, més o menys els números de l'any passat, no ha vingut més gent, però la marató de concerts, que és la part com més atractiva i més popular, no? Segur que vindrà gent, perquè la majoria de grups són de la ciutat de Terrassa i llavors els seguidors ja estan com molt predisposats a venir. L'objectiu del TAM és donar eines als músics emergents per poder consolidar-se i fer difusió de la seva feina. Aquest dissabte s'ha tancat oficialment el 17è Festival Nacional de Poesia Sant Cugat, malgrat que hi ha actes programats fins a finals de novembre. Una edició marcada per la intervenció econòmica per part del govern espanyol i el context polític actual, que ha obligat a anul·lar més de la meitat dels actes previstos. El 17è Festival Nacional de Poesia Sant Cugat qualifica de victòria haver pogut celebrar l'esdeveniment d'enguany, malgrat la intervenció econòmica de la Generalitat i l'anul·lació de la meitat dels actes previstos com a conseqüència del context polític actual. No és tant el nombre d'actes com el fet que els actes s'han fet amb moltíssima qualitat, amb un també èxit de públic que ens ha volgut fer costat en aquestes circumstàncies difícils i, per tant, aquesta és tota la confiança que hem de tenir per continuar treballant en la mateixa línia. La Institució de les Lletres Catalanes ha agraït la valentia dels escriptors i músics participants i també de l'Ajuntament, coorganitzador de l'esdeveniment, i ha manifestat la seva esperança de celebrar una nova edició l'any vinent que també inclogui les activitats ajornades. Si l'hem pogut fer en aquestes condicions, hem de tenir tota la confiança que treballarem des d'ara mateix amb tot el contingut que ja teníem preparat per a aquest festival, perquè el festival del 2018 continuï sent. Si s'han fet 17 edicions del festival, n'haurem de fer una més l'any vinent i això ho farem. Tot i que el Festival Nacional de Poesia ha tancat els actes centrals aquest dissabte amb un concert a l'Escola de Música Victòria dels Àngels, la programació també inclou activitats fins a finals de novembre. No marxem del Teatre Auditori de Sant Cugat. S'ha convertit aquest divendres en l'apartament de Brooklyn de la parella protagonista de La Treva. L'obra, dirigida per Julio Manrique, reflexiona sobre l'ordre de les prioritats a la vida.
Les reflexions de dos reporters de guerra al voltant de les prioritats de la vida marquen el tret de sortida de la treva. Un teatre auditori ple ha acollit aquest divendres la representació d'aquesta obra de Donald Margulis, dirigida per Julio Manrique i protagonitzada per Clara Segura i David Selves. La peça, que trasllada l'espectador a la Nova York de 2009 per explicar la història d'una fotògrafa i un reporter que tornen de treballar a l'Iraq, reflexionen sobre l'equidistància que han de mantenir els periodistes sobre allò que cobreixen. Són dos dels grans pilars, la sanitat i l'educació. L'altre gran pilar perquè una societat sigui sana és la informació i la llibertat d'expressió. I aquest pilar, als polítics els interessa que estigui controlat, que sigui partidista, etc. El santcugatenc Ramon Madaula i Mima Riera han completat el repartiment de la representació. El Teatre Principal de Terrassa ha estat escenari aquest dissabte de l'obra Art, l'espectacle més conegut de la dramaturga francesa Yasmina Reza. L'obra porta des de 1994 viatjant pels teatres de tot el món i s'ha traduït a més de 35 llengües. La proposta arribava de la mà del Centre d'Arts Escèniques de Terrassa, el CAET. Art és l'adaptació al català signada per Jordi Galceran i amb la direcció de Miquel Gorriz. Aquest muntatge ha aconseguit reunir tres grans noms de l'escena catalana per primera vegada damunt dels escenaris: Pere Arquilluer, Francesc Orella i Lluís Villanueva. Ambientada al París de finals de la dècada de 1980, l'obra de Yasmina Reza és una comèdia intel·ligent i enèrgica sobre l'art i el valor de l'amistat. Una peça que fa debatre al públic de tornada a casa. La versió que dirigeix Miquel Gorriz és la primera versió catalana de l'obra. Diuen que Art és una obra molt bona, ja ho saben. Gràcies per la seva companyia. Tornem demà, com sempre, a la mateixa hora aquí a l'informatiu. Bon dia. Que vagi bé, a reveure.